La qüestió és que li van fer una entrevista a la revista GQ, aquesta activa, Hunter, i va confirmar que va tenir una relació amb la cantant d'uns 5 mesos entre la tardor i l'hivern de 2019. Però una cosa que a mi m'ha fet ballar amiga al cap és que diu la Hunter, aquesta activa, va dir que va haver de quedar diverses vegades amb la Rosalía per adonar-se'n de que el que hi havia entre les dues era realitat. De que allò que estàvem quedant, allò que estàvem, aquelles quedades, realment eren cites. O sigui, ella va estar no sé quantes vegades quedar amb ella... I no li deixava clar. No, no sé si és que no ho deixava clar, o Rosalía ho tenia clar, però ella no. I el problema és que no sé quantes vegades van quedar fins que realment va dir, ostres, pues que estic sortint amb la Rosalía. Clar, una mica es devien dir... Escolti, disculpi, jo m'ho imagino, no voldria ara que pensessis malament, però realment, tu i jo què estem fotent aquí? Clar, estem sortint, no? Què passa? I l'altre deia, home, però tu... ah, doncs, hosti, no ho sé, perquè jo pensava que sí, però tu no pensaràs pas que no, no vull dir... Imagina aquí... Ah, no sé, deixem-ho per la propera vegada, i així constantment. Aquí va haver-hi un dia que va haver de posar les coses sobre la taula i dir, bueno, què passa, passant aquí? Sí, ho fem oficial, això, bueno, ho oficialitzem, que és diferent, Aleshores, jo volia obrir un petit debat amb tu, Amadeu. Va. Tu consideres que una relació de 5 mesos és una relació o... Allò? Però compte, que ja diu 5 mesos, però a saber des de quan comença a comptar, perquè, clar, va haver-hi una sèrie de vegades que va quedar amb ella que no sabia què era jo. Jo, mira, et diria, depèn de la intensitat. A veure. No, depèn de la intensitat de la relació. És a dir, si és un frec a frec, allò que dèiem abans, hola, bon dia, vols prendre alguna cosa? No, sí. Ui, ai, perdona, que se'm fa tard. Vinga, adéu. Una cosa és això, i l'altra dius... O sigui, tu pots arribar a tindre una relació de 2 hores. Ja t'entenc. En 2 hores, haver tingut una relació que n'hi ha, que haurien de viure 3 vides per tindre-la. Ah, és veritat. Tu podries... I en canvi, tu pots estar 25 anys, 40 anys amb algú, allò no és una relació ni res. Pues mira, no l'havia parat. És més un mal conviure que una altra cosa. Sí. Efectivament, tens tota la raó. En 2 hores sí. Pots arribar a tindre una relació que no t'acabaràs mai. Sí. Pues a lo millor, a saber si... No sé, no, per això et dic. Clar, si et responc la pregunta. A millor no van ser 5 mesos, a millor van ser 3. Perquè... No sé. Però bueno, 3 mesos que valdrien com 40 anys. Per això et dic, no sé. Pues ja està. No sé si t'agrada la meva resposta. No, sí, m'ha fet ballar el cap, diu. Sí. No, si em fa ballar el cap, està bé. I a mi també.